Bon dia. La serveixen? No, estic mirant aquests coixins. Són molt bonics. I estan rebaixats. Li agraden? Els trobo durs. No en té que siguin més tous? Sí, però llavors són estampats. I una miqueta més grossos. Ui, no. Els vull que no facin més de 50 per 50. No, ara no en tenim. Però la setmana que ve en tindrem de totes mides i colors. Doncs ja tornaré a passar. Adéu. Passi-ho bé. No entenen que siguin més petites? Sí, senyor. Ara les hi ensenyo. Què els sembla? Els agraden aquestes? És que em vull canviar les ulleres. Tingui, emprovis aquestes altres. Sí, m'agraden, però no les té amb una muntura una mica més clara? Sí, em sembla que sí. Ara li miro. Ja veuen que això de comprar unes ulleres és molt complicat. I és que les ulleres són una part important del nostre aspecte físic. Triar unes ulleres és una mica com triar-se un mateix el nas, la boca, els ulls o el color dels cabells. A mi, per exemple, m'agrada que les ulleres siguin senzilles, que no cridin gaire l'atenció, que no tinguin una muntura gaire fosca. En fi, avui anirem de compres i aprendrem a explicar com volem que siguin les coses que necessitem. M'hi acompanyen? Bé, ja està. Què et sembla? Ha quedat bé? A mi m'agrada. I a tu? A mi també. Trobo que aquest color és molt maco. Saps què hi falta ara? Què? Un sòcol aquí. Vols dir? Sí, home. Amb un sòcol encara quedarà més bé. I a més, així no embrutarem la paret quan freguem. Potser sí. Sí. I posarem un sòcol que sigui estret i que lligui amb el color de la pintura. Doncs potser millor que sigui de fusta. De fusta o d'aquest material plàstic que imita la fusta? A mi m'agradaria més que fos de fusta. Sí, però el material plàstic no és tan car. I a més és més fàcil de netejar. A la llarga resulta més pràctic. Bé, bé, com vulguis. Després, quan surti, m'arribaré fins a la botiga de bricolatge. Un sòcol que sigui estret. Que no sigui gaire gruixut. Que lligui amb el color de la pintura. M'agradaria més que fos de fusta. Bon dia. Bon dia. Què voldria? Voldria unes tires d'aquestes per fer un sòcol. De fusta? No. Les vull d'aquest material plàstic que imita la fusta. De quina mida les vol? Que no siguin gaire amples. Un moment, que ara n'hi ensenyo unes mostres. Bon dia. Voldria una broca de 10 mil·límetres. Per foradar fusta o ferro? No ho sé. Una broca que foradi i rajola. Aquesta li anirà bé. Alguna cosa més? Res més. Quan és? A caixa li cobraran. Gràcies. De quina mida les vol? De quina mida les vol? Voldria una broca de 10 mil·límetres. Voldria una broca de 10 mil·límetres. Una broca que foradi i rajoles. No en té de més estretes.
Jo les voldria que no fessin més de 5 centímetres. No en tenim de més estretes, però pensi que si fa un sòcol més estret no li servirà gaire de res. No ho sé, és que les trobo massa amples. I d'un color més clar, no en té? D'un color més clar no sé si en tenim. Ho aniré a mirar. Déu vos guard. Voldria una broca de 10 mil·límetres per foradar rajola. Una broca de 10 mil·límetres per foradar rajola. Una broca de 10 mil·límetres per foradar rajola. Alguna cosa més? No, res més. Passi per caixa, sisplau. No en té de més primes? No en té de més primes? Les voldria que no fessin més de 4 centímetres. Les voldria que no fessin més de 4 centímetres. No. No en tenim de més primes. No. No en tenim de més primes. D'un color més clar no sé si en tenim. D'un color més clar no sé si en tenim. Miri, tenim aquestes, però no són imitació de fusta. No. No m'acaben d'agradar. Escolti, i de fusta ha dit que en tenien, oi? Sí, home, és clar que en tenim. Quina mostra li agrada més? Aquella. Doni'm 2 tires de 2 metres i mig i 2 de 3 metres. Molt bé. Vol alguna cosa més? Sí. Voldria una broca de 10 mil·límetres per foradar rajola. Ramon, dóna-li una broca de 10 al senyor mentre vaig a buscar les tires. Tingui. I vostè què? També deu voler una broca de 10 mil·límetres per foradar rajola, oi? No, senyor, no. Ah. Doncs bé, en què el puc servir? Jo voldria 2 broques de 10 mil·límetres per foradar rajola. Ja veuen que això d'anar a comprar no és tan fàcil com sembla. A més, hi ha dependents que tenen paciència i d'altres que no en tenen tanta. Veus? Ja hi som, uns grans magatzems. Aquí hi ha de tot. Jo he sortit de casa per anar a comprar segells i tirar una carta a la bústia. Què hi faig jo aquí? Ara també hem de comprar unes sabates. Sí, potser sí. Segur que et trobes bé? No et fa mal res? El cap, les cames? No en tinc gens de mal. Gens. Enlloc. Que necessito unes sabates, això és veritat. A veure... Aquí ho diu. Secció de sabateria. És dalt, a la segona planta. Hem de pujar. Sí, amunt, però tranquil, hi ha l'escala mecànica. Ah, sí? No ets d'aquí, tu? No.
Ets molt amable. Has tingut amb mi una gran paciència. El que ens ha passat podia ser molt gros. Et podia matar. El meu pobre cotxe tacat de sang. Imagina quin desastre. Sé? Volem unes sabates d'home, per ell. N'ha vist algunes que li agradin? No, però és igual. Com les vol? Una cosa normal, sap? Planes. Sóc alt i no necessito que tinguin taló. Que no portin cordons. Que no es cordin. Entenen? Mocassins. Això? Sí, senyor. Quin número calça? El 43. De quin color? Aquesta és negra, doncs marró. De pell flonja o més aviat dura? No ho sé. Portin unes de cada manera i deixin-me-les emprovar. Que no em facin mal. Molt bé. Un moment. Ha vist que només duies una sabata, però cap comentari. Res, ni un. És de plàstic, segur. Un robot. Fort, sòlid i segur. Mai cap sorpresa. Tous per fora com les persones, però durs per dintre com les màquines. Perfectes. És antipàtic, però no és cap robot. Ho és. Un robot. Això s'ha de veure. Aquestes m'agraden. No t'estrenyen? Em sembla que no. Són molt punxegudes. Ja estan bé. Se les queda? Un moment. Ja és el color que volies? És el color que ha demanat. No ho sé, no ho sé. No entendria que fossin com aquestes mateixes, però de color verd i amb ratlles grogues? Ho sento, no. Però si les vol verdes amb taques taronja... En té? Crec que n'he vist. Secció articles de broma. Molt bé. Vols aquestes? Doncs ja està, ara jo. També necessito sabates. Com les vol? N'ha vist algunes que li agradin? No m'hi he fixat. En tindria que fossin ben atrevides? Quantes en vol? Deixi'm en provar unes quantes. Per vostè en tenim que són una meravella. Sí? Porti-les, per favor. Un moment. No és cap robot, s'ha enfadat. No està programat per enfadar-se i no s'ha enfadat. Que no? Miri, què li semblen aquestes? Les troba prou atrevides? I què me'n diu d'aquestes? Si li he de dir la veritat, no en venem gaires d'aquestes. No les troba molt originals? Esperis, aquestes encara són millors. Miri-les. N'ha vist mai cap que sigui més espantosa? La vol? Emprovi-se-la. I aquesta? I aquesta? I aquesta? Oh, i aquesta? Unes sabatilles grises que fossin planes, discretes i senzilles de les de tota la vida. No les tindria pas. No era cap robot, en definitiva. Bé, ja que no m'has deixat pagar les teves sabates, et convido a prendre un refresc. Un gelat. Com el vols? El més gros que tinguin. No ets massa gran per gelats? No prefereixes una beguda forta? Res. Vull un gelat enorme, esponjós, de color groc, amb xarop verd i una cirera vermella al damunt. Segur que així no en tenen. Doncs no vull res. Mira. Què? L'estanc és aquí. Per què vull un estanc, jo? No buscaves un estanc per comprar segells? És veritat. Anem. Tenen segells? És clar que en tenim. Per enviar una carta a Veneçuela. Per enviar una carta a Veneçuela i per enviar-la on vulgui. Quants en vol? Doni'm-en un. Tingui. No en té que siguin diferents amb un altre dibuix? Aquesta temporada ens venen tots iguals. Llàstima. Adéu. Postal en vista de Barcelona. Què et sembla? Quan l'has comprada? No l'he comprada. N'he vist una que m'agradava i ja que no vols que et convidi, te la regalo com a record. Doncs gràcies. M'ha costat barata. I ara adéu. Adéu? És molt tard i pel que sembla no t'he d'acompanyar al dispensari. O creus que en tens necessitat? No. Aleshores, adéu. Adéu. Espera't!
Com et dius? Estimats pares, no sé si Barcelona m'agrada, però em penso que hi començo a trobar el gust. El pobre Miquel està fet un embolic. Però ara recordem alguna de les frases que acabem de sentir. Volem unes sabates d'home, per ell. N'ha vist algunes que li agradin? No, però és igual. Com les vol? Que siguin planes, que no tinguin gaire taló. Que no es cordin, que no portin cordons. Quin número calça? El 43. De quin color? De pell flonja o més aviat dura? Que siguin flonges. Que siguin dures. Tenen segells? És clar que en tenim. És clar que en tenim. És clar que tenim segells. És clar que en tenim. Tenen sobres de carta? Sí que en tenim. Com els vol? De quins els vol? De quin preu els vol? Els vull allargats. Li van bé, aquests? No en tenen de més grans? Sí que en tenim. Quants en vol? Doni'm-en un parell. Voldria una corbata que tingués molts colors. Què li sembla aquesta? Li agrada? Sí, m'agrada. També necessito uns pantalons que no siguin massa estrets. I unes sabates que hi facin joc. Sí, senyor. Vol passar per aquí, sisplau? Oh! Tenen rellotges? Sí que en tenim. Com els vol? Japonesos, suïssos, digitals, de corda? Els vull que tinguin despertador i que vagin una hora endarrere. És que sóc canària, sap? Quants en vol? Doni'm mitja dotzena. Alguna cosa més? Cafeteres en tenen? Què li semblen aquestes? No entenen que siguin més petites? Aquestes sí que em van bé i m'agraden. És que en el fons sóc un tradicional. Fins aviat.